Hola, molt bona tarda. Terrassa acull fins divendres un seminari europeu sobre el transport aeroespacial. Aquest dimarts, els professors de secundària i universitats de les poblacions de la comunitat de ciutats Ariany han estat rebuts a l'Ajuntament. Els hi expliquem de seguida, però abans, altres titulars al sumari. Terrassa s'ha adherit a l'acord per un aire més net de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. Es demanarà a la Comissió Europea, al Govern i a la Generalitat que prenguin mesures per reduir la contaminació. Vacarisses ofereix un nou servei per passar unes vacances segures. Els veïns poden fer saber a la policia local les dates en què seran fora i deixar-los les claus de casa perquè puguin accedir a l'habitatge. Marta Segú deixa el Terrassa i fitxa pel Polo. A les Pedritxes la indignació és màxima i diuen que el club de Barcelona no s'ha posat en contacte amb ells per l'interès en la davantera internacional sub-21. La comunitat de ciutats Ariany és una xarxa de municipis que tenen interessos comuns amb el sector aeroespacial i participen en el programa europeu de llançadors de l'Agència Espacial Europea. Terrassa en forma part d'aquesta xarxa i aquesta setmana acull un seminari dedicat al transport espacial. L'Ajuntament organitza una recepció per una vintena de participants en el Seminari Europeu sobre el Transport Espacial, que es fa a la ciutat a partir d'aquest dimarts i fins divendres. El seminari forma part d'un programa de recerca educativa dels municipis d'Ariany, que posa en contacte professors de secundària i universitats de les poblacions que formen part de la comunitat de ciutats Ariany, de la qual Terrassa n'és membre des del 2011. El regidor de la Societat del Coneixement celebra que Terrassa aculli el seminari. Vull agrair a la xarxa CBA, al senyor Philippe Noël, que avui la representa, que el passat octubre, com deia al començament, a Bremen, a la seva sessió ordinària, concedís a la ciutat de Terrassa organitzar aquest seminari. Sí, aquest seminari, que per nosaltres és un orgull. Som una ciutat que hem començat una mica més tard que d'altres aquest camí en la via de l'aeronàutica i poder organitzar aquest seminari. La comunitat de ciutats Ariany és una xarxa de ciutats que tenen interessos comuns amb el sector aeroespacial i, d'alguna manera, participen en el programa europeu de llançadors Ariany de l'Agència Espacial Europea. El seu principal objectiu és promoure el sector i la cultura científica i tecnològica a través de la divulgació i promoció de projectes i del coneixement aeroespacial entre els ciutadans. En el seminari terrassenc s'exploraran les possibilitats de les aplicacions aeroespacials a través de tallers, taules rodones, conferències i visites a empreses. Avançar en la millora de la qualitat de l'aire a la ciutat és un dels objectius de l'Ajuntament de cara als propers anys. Per treballar en aquest àmbit, Terrassa s'ha adherit a l'acord per un aire més net. L'Ajuntament de Terrassa s'ha adherit a l'acord per un aire més net proposat per la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat amb l'objectiu de demanar l'adopció de mesures per reduir els nivells de contaminants a la Comissió Europea, al Govern de l'Estat i a la Generalitat de Catalunya. A Terrassa, aquesta proposta va ser aprovada per unanimitat en el darrer ple municipal de juny. Ara s'ha comunicat l'adhesió a les administracions implicades. Terrassa, que forma part de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, s'ha compromès a treballar de manera coordinada amb les diferents entitats i administracions per aplicar a nivell local les mesures que es proposin. De fet, la ciutat va iniciar l'any passat les tasques de recollida d'informació per poder redactar el nou pla d'actuació per a la millora de la qualitat de l'aire a Terrassa. Aquest document es va elaborar l'any 2007, però cal revisar-lo i adoptar noves accions de millora per adequar-lo al nou pla autonòmic que està preparant la Generalitat. Amb l'acord per un aire més net, també es reclama que es tinguin en compte les administracions locals en el procés de definició de les noves estratègies per reduir els nivells de contaminants. També es demana l'aportació de finançament per fer possible el seu desenvolupament. La Comissió Europea ha declarat el 2013 com l'any de l'aire, ja que es considera que la contaminació és una de les principals causes de diverses malalties cardiorrespiratòries i s'estima que el 31% de la població es troba exposada a partícules en suspensió per sobre del límit diari europeu. I en aquesta línia sostenible parlem ara de l'empresa terrassenca Interfrisa. La companyia del grup Acciona ha fet una aposta clara per l'energia sostenible i més ecològica. Aquest dimarts han presentat una nova instal·lació fotovoltaica amb més de 4.000 panells solars.
Responsables municipals han visitat aquest dimarts l'empresa Interfrisa, pertanyent al grup Acciona, per conèixer la gran instal·lació solar fotovoltaica que han habilitat en bona part de la seva coberta i que consta de 4.500 panells. El muntatge ocupa 8.400 metres quadrats de superfície i permetrà una producció elèctrica estimada de gairebé 1,5 milió de quilowatts hora a l'any, l'equivalent al consum de 500 famílies. Acciona va arribar a un acord amb el grup d'empreses Ruiz de Velasco per desenvolupar aquest projecte a la planta terrassenca i a d'altres de la companyia. La empresa tiene el beneficio de que participa de la venta de energía, participa con concepto de alquiler de las cubiertas y además tiene un aislamiento, es una empresa que se dedica al almacenamiento frigorífico y el panel fotovoltaico sirve de aislamiento, con lo que también reduce sus necesidades energéticas. Pensem que per la ciutat és important doncs, tenir una instal·lació d'aquestes característiques i d'aquestes dimensions. Des de l'Ajuntament ja fa anys que treballem amb una aposta ferma per tot el tema de les energies renovables i tot el tema de l'energia sostenible i de l'eficiència energètica, i penso que és important doncs, que una empresa a nivell privat, amb una inversió privada, doncs, hagi fet una instal·lació d'aquestes, que és la més gran de Terrassa. Aquesta firma, ubicada al polígon industrial de Camp Parellada, està especialitzada en l'emmagatzematge, transport i distribució de productes congelats i és una de les més grans del sector a Catalunya. El grup municipal de Convergència i Unió a Terrassa creu que el govern de la ciutat ha estat més pendent del canvi de relleu a l'alcaldia que dels interessos ciutadans. Així ho ha expressat Josep Rull durant el balanç que ha fet els nacionalistes d'aquests dos primers anys de mandat. Com a aspectes positius, CiU valora les polítiques socials i el compliment dels terminis de pagament als proveïdors. Convergència i Unió critica la paràlisi política del govern de la ciutat en aquests dos anys de mandat i li retreu la falta de capacitat per buscar consens amb la resta de grups, sobretot en els grans temes de ciutat com poden ser els pressupostos i les ordenances. Segons Convergència i Unió, que ha presentat el balanç del seu grup, el bipartit ha deixat perdre aspectes importants per a la capitalitat de la ciutat, com ara la reducció de la UNED, el tancament d'un cèntric hotel o el replantejament de la fira d'exposicions. Tot plegat perquè, segons ells, el canvi d'alcalde ha comportat més atenció al partit que no pas a la ciutat. La prioritat han estat les dinàmiques internes del Partit dels Socialistes de Catalunya i no l'interès concret dels ciutadans de Terrassa. Hem viscut un mandat caracteritzat per això, amb una primera part d'una alcaldia interina, una alcaldia, diguem-ne, amb poca capacitat de lideratge, de teixir consensos, d'estar pel dia a dia de les qüestions concretes de la ciutat. Van reclamar, abans de la presentació del pla de mandat, que fora bo que per la ciutat hi hagués un consens important en temes claus. Quan l'equip de govern es presenta com un equip dialogant, amb aquelles coses que han estat claus, que marquen un full de ruta, doncs nosaltres no ens hi han deixat ser, tot i haver manifestat reiteradament la voluntat de ser-hi. Convergència i Unió ha presentat 58 propostes de resolució, 38 de les quals s'han aprovat. També han fet gairebé 2.000 preguntes, 1.600 de les quals s'han entrat per escrit. En resposta a l'anunci del govern de congelar els impostos per a l'any que ve, els nacionalistes consideren que l'impost de béns immobles ha augmentat un 19% en els últims dos exercicis i ara el que tocaria seria rebaixar-lo. En l'aspecte positiu, els nacionalistes valoren les polítiques socials de l'Ajuntament capitanejades per Iniciativa per Catalunya i el compliment dels terminis de pagament als proveïdors. Marxem ara fins a Vacarisses, on s'ha engegat una iniciativa força curiosa. Es tracta del servei Vacances Segures. Si un veí marxa de vacances, pot deixar les claus del seu habitatge a la policia local perquè els agents puguin accedir en cas que fos necessari. L'Ajuntament de Vacarisses ofereix aquest estiu i fins al 30 de setembre un nou servei anomenat Vacances Segures. Els propietaris dels habitatges poden optar, si ho desitgen, per fer saber a la policia local de Vacarisses les dates en què seran fora i deixar-los les claus perquè puguin accedir a l'habitatge en cas que sigui necessari. D'aquesta manera, els veïns del municipi poden marxar més tranquils a les seves destinacions sabent que la policia coneix la seva absència i que disposa de la informació i recursos necessaris per garantir la resposta ràpida en cas que hi hagi alguna incidència a les seves cases. El cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa, l'intendent Antoni Flores, recorda que es tracta d'una mesura voluntària, d'una iniciativa que ja s'ha aprovat amb èxit en altres municipis.
i el que permetrà és que davant d'una trucada de la central d'alarma o que s'observi algun incident en aquell domicili, doncs pugui adreçar-se al patrulla de la policia local i pugui accedir en aquella vivenda per poder comprovar que realment allà no ha accedit ningú. El servei Vacances Segures és totalment gratuït i per accedir-hi només cal posar-se en contacte amb la policia local de Vacarisses. La iniciativa neix en l'àmbit de les competències que li són pròpies a les administracions locals, que permeten promoure i impulsar tota classe d'activitats que contribueixin a satisfer les necessitats dels seus ciutadans. Les obres del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat a Sabadell i Terrassa obliguen a modificar horaris i serveis aquest estiu. Les alteracions afecten sobretot la línia que uneix Barcelona amb Sabadell i començaran aquest dissabte. El servei de trens de ferrocarrils de la Generalitat es veurà modificat en diferents punts de la línia Barcelona-Vallès aquest estiu. El motiu cal trobar-lo amb la realització de treballs relacionats amb els perllongaments del metro del Vallès a les ciutats de Terrassa i Sabadell. Les alteracions començaran el dissabte 13 de juliol i duraran fins mitjans de setembre. Per tal de minimitzar les molèsties als usuaris de ferrocarrils, les obres relacionades amb els perllongaments s'han concentrat durant aquests mesos d'estiu. Així, els caps de setmana del 13 i 14, 27 i 28 de juliol, es tallarà el servei de trens entre les estacions de Sant Quirze i Sabadell-Rambla. Els clients disposaran d'un autobús amb parades pròximes a les tres estacions que es veuran afectades. A més, a partir del 15 de juliol i fins a mitjans de setembre, el tall del servei de trens es farà només entre les estacions de Sabadell Estació i Sabadell Rambla. Serà cobert també amb servei d'autobús. També el cap de setmana del 24 i 25 d'agost es produirà un tall de servei de tren en els trams entre les estacions de Sant Cugat i Volpelleres de la línia S2 i Sant Cugat i Mirassol de la línia S1. En tots els casos, Ferrocarrils de la Generalitat oferirà un servei d'autobús per a garantir la mobilitat dels clients i minimitzar les seves molèsties. Els serveis amb autobús realitzaran les mateixes parades que faria el servei de trens. L'AMPA d'alumnes de l'Escola de Música i Conservatori de Terrassa demana a l'Ajuntament que aturi els canvis que vol fer per al proper curs. La principal novetat i la més polèmica és la reducció del temps a la classe d'instrument. La comunitat educativa demana diàleg al consistori perquè no es discriminin els alumnes, ja que els que s'ho puguin pagar sí que tindran més minuts de classe. L'Ajuntament al·lega que ho fa per les retallades de la Generalitat. L'Associació de Pares i Mares d'Alumnes de l'Escola de Música i Conservatori de Terrassa ha entregat a l'Ajuntament 732 signatures per demanar-li que aturi els canvis que vol introduir el proper curs. La comunitat educativa demana diàleg al consistori per consensuar unes modificacions aprovades per decret, però amb les que no estan d'acord. La principal, una reducció de l'horari de classe d'instrument. El passat 2 de juliol totes les parts van mantenir una reunió. L'Ajuntament argumenta que els canvis estan motivats per la manca de finançament perquè la Generalitat ha retirat la seva aportació, que era d'un terç del total. Les famílies, però, defensen que han estat elles les que han assumit la mancança i que actualment paguen el 60% del cost i el 40% restant al consistori. Ara, l'Ajuntament, amb l'excusa de les retallades, el que està plantejant és un canvi de model educatiu que no està consensuat ni pel claustre de professors ni pel Consell Escolar. Simplement ell és el titular i ho vol fer. L'Ajuntament ens està dient que, a causa de que la Generalitat no paga, ha de reduir el temps de classe d'instrument que reben els estudiants. Les famílies diem que no hi ha motiu. Si ja la diferència l'estem pagant nosaltres, quin és el motiu? No l'entenem. Aquestes modificacions generen dubtes sobre el futur acadèmic dels alumnes i sobre el model educatiu a seguir, tant entre les famílies com entre el professorat, sobretot perquè expliquen que l'Ajuntament oferirà la possibilitat de fer més temps de classe a qui ho pugui pagar. Quan els professors hagin d'avaluar el que hagin aconseguit els nens, clar, els que facin menys temps de classe optaran a notes més baixes. En aquests nens se'ls ha tallat la possibilitat de tirar endavant. Des del Conservatori esperen ara que l'Ajuntament els convoqui per una nova reunió amb l'esperança de poder dialogar i millorar la situació dels alumnes. Aquest mes de juliol els joves terrassens poden participar en una quarantena d'activitats programades dins el districte jove. La programació és molt diversa i inclou tallers, cinema, excursions i esports.
Són joves que aquest dimarts participaven en un campionat de futbol al complex esportiu del Districte 2. És només una de les quarantena d'activitats que el Districte Jove proposa per aquest juliol. D'aquesta manera, l'Ajuntament vol dinamitzar els menors de 18 anys. La programació és molt diversa i inclou tallers, excursions, sessions de cinema i exhibicions, entre d'altres. Totes les propostes, que són gratuïtes, es fan en espais joves i al carrer. En aquesta ocasió destaca la realització d'un programa magazín de televisió sobre les activitats d'estiu amb la participació de joves com a reporters. S'hi han inscrit 24 nois i noies que preparen les seccions des de la Casa Bauman i els punts joves de la ciutat. D'altres novetats són un taller de maquillatge fantàstic i audiovisuals o un de teatre social. Per participar a les activitats d'estiu del Districte Jove, cal formalitzar la inscripció als diferents espais joves. Tota la informació està al web i al Facebook de la Casa Bauman. La temporada passada va ser Xavi Llunar i aquest cop és Marta Segú qui fa les maletes per marxar del Club Deportiu Terrassa al Polo. A l'entitat de les Pedritxes la indignació és total per aquesta nova operació del club barceloní. Els seus dirigents diuen que el Polo no s'ha posat en contacte amb ells sobre l'interès de la davantera internacional sub-21. Segú, de 18 anys, és una de les jugadores amb més pes dins el vestuari i el fitxatge del Polo no fa més que debilitar el Club Deportiu Terrassa de cara a la temporada vinent. Recordem que Marta Bosquet també marxa, però a la Bundesliga alemanya. La contractació de Segú no és l'única incorporació garenca del Polo, perquè al club de la Diagonal també arriba Georgina Oliva, que aquest any ha militat al Leuven de Bèlgica. Un altre moviment de les últimes hores és el de Gemma Bernat, que deixa el Gara per marxar a l'Atlètic. No deixem l'àmbit de l'hoquei, però parlem d'una vessant més solidària. Aquest dimarts al vespre, a les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa, s'ha fet el lliurament de la recaptació del 5è torneig hoquei solidari celebrat el passat 9 de juny. 27.000 euros va ser els diners recollits. S'han entregat 3 xecs de 9.000 euros als 3 projectes destinataris. Amb aquesta subvenció, l'Associació Educativa Can Palet i el grup de colònies Can Anglada buscaran garantir les necessitats bàsiques de les famílies que assisteixen als centres. L'altre projecte finançat és el programa d'infància de Creu Roja, Terrassa. Aquests diners es destinaran a beques d'alimentació, casals d'estiu, material escolar o d'altres emergències socials. El tercer projecte, de l'Institut Montperdut, pretén garantir la salut i una alimentació mínima dels seus estudiants i donar suport a les famílies del centre que estan patint la greu crisi econòmica. Aquest cap de setmana s'han pogut veure a Can Jofresa els millors especialistes catalans de tir amb arc a l'aire lliure. Ha estat durant la 64a edició del Campionat de Catalunya d'aquesta modalitat esportiva. La zona esportiva municipal de Can Jofresa va acollir el passat diumenge la 64a edició del Campionat de Catalunya de tir amb arc a l'aire lliure, competició organitzada per la Federació Catalana i el Club Arquers Terrassa. Es van poder veure en acció els millors especialistes en cada modalitat i categoria. En arc recorbat, en Raül Quiles, del Cerdanyola, es va proclamar campió de Catalunya. En categoria femenina, títol per Gabriela Chihan, del Montjuïc. En arc compost, les victòries van correspondre a Manel Souto, de l'Olesa, i Elena García, del Figueres, que va tornar a revalidar el títol. En art tradicional, victòria d'Antoni Vera, del CAC. Georgina Carbó, del Montjuïc, es va imposar en categoria femenina, establint 3 nous rècords de Catalunya. En art recte, domini total de Josep Vila, arquer d'Alcaldes. En arc nu, títol per a Sergi Cebrián, de l'Arquers Terrassa, que es va imposar en la final a José García, d'Alcaldes. Cebrián també es va emportar al Ciutat de Terrassa en la seva modalitat. En categoria femenina, la nova campiona de Catalunya va ser Alicia Viladomiu, de les Franqueses, seguida de la garenca Marina Corbella. En arc estàndard, el campió va ser Juan Ruiz, de l'EBAC. Paral·lelament es va disputar el 16è Campionat de Catalunya de Para Archery. El títol va correspondre a Jesús Martínez, de l'Esclanyà, seguit de Sergio Llamas i Agustín Cubero, de l'Olesa.
Parlem ara del Natació Terrassa. El seu equip s'ha penjat 8 medalles en el trofeu Ciutat de Mataró. Es tracta de la cinquena i última prova del circuit català Gran Premi Diputació de Barcelona. Destaquen els dos ors que va aconseguir Albert Puig en els 200 metres estils i 200 lliures. El terrassen també va sumar una medalla de plata als 400 estils. A l'esglaó més alt del podi també va pujar Carles Faro, a la prova dels 200 metres papallona. Faro també va ser bronze en 400 estils. En categoria femenina, el natació va aconseguir 3 medalles. Carla Campo va assolir la plata i el bronze en 200 i 100 papallona, mentre que Elisabet Arpal va penjar-se el bronze en 200 estils. I tanquem els esports amb squash. Aquest cap de setmana Terrassa va acollir les finals del play-off de la Lliga Catalana d'Squash i de Soft Racket. L'Squash Marconi va ser l'escenari de les dues competicions i els premis van ser molt repartits. En categoria femenina, el Club Tenis Sabadell es va emportar el títol. En categoria masculina, diferents guanyadors. El Malibu Esportiu es va endur el títol a la segona masculina, mentre que en tercera el triomf va ser pel Sant Andreu C. Aquest club també es va imposar en la categoria de veterans. Finalment, en la modalitat de soft racket, títol per a l'esportiu Rocafort. En aquesta disciplina, l'Squash Marconi va acabar tercer. Del 19 al 21 de juliol, Terrassa viurà la primera edició del Festival d'Estiu Sant Pere. El certamen tindrà un escenari de luxe, la Seu d'Ègara. Durant 3 dies, els ciutadans podran descobrir la música per a orquestra de corda. La Seu d'Ègara acollirà durant 3 dies el primer Festival d'Estiu Sant Pere de Terrassa. Serà des del divendres 19 de juliol fins diumenge dia 21. Es tracta d'un certamen dedicat a la difusió de la música escrita per a orquestra de corda. Està impulsat per l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa, la Diputació de Barcelona i de la Generalitat de Catalunya. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha destacat el valor que té per Terrassa aquest primer festival d'estiu Sant Pere, i en doble sentit, d'una banda pel lloc on se celebrarà, l'espai de les esglésies romàniques, i de l'altra per la presència de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Des de la seva nova dimensió amb activitat cultural, doncs, conjuntament amb la parròquia de Sant Pere, amb el bisbat i l'Ajuntament, doncs, ens proposem això, no? Donar-li aquesta dimensió cultural amb activitat en aquest recinte únic a Europa. I dic que és això, un valor a sumar, però si això ho sumem amb aquest valor que tenim a la ciutat de Terrassa de l'Orquestra de Cambra, una de les millors orquestres del país, per nosaltres és la millor, no hi ha cap mena de dubte, doncs sumem un producte cultural molt i molt potent. L'orquestra, com ja sabeu, és especialista en el repertori per cordes i, per tant, dotar al país, a través de la ciutat, d'una cosa a llarga única, que és un festival només dedicat a la corda, un festival d'estiu. Musicània 2013, Salvador Espriu, serà el primer espectacle del Festival d'Estiu Sant Pere de Terrassa, amb obres per a cordes escrites per compositors catalans i dedicades a Salvador Espriu. Serà el divendres 19 de juliol a les 10 de la nit. Hi haurà 3 activitats més fins diumenge dia 21, totes elles a l'esplanada exterior de la Seu d'Ègara. El preu de l'entrada és de 10 euros. L'Orquestra de Cambra de Terrassa 48 està formada per instrumentistes de diferents indrets relacionats amb l'activitat musical de la nostra ciutat. Va ser creada l'any 1987. Doncs amb aquesta notícia arribem al final de l'informatiu tarda. Recordin que tindran més informació als butlletins horaris de la ràdio municipal, al 95.2 de la FM, però també en el Terrassa, a terrassadigital.cat i a les xarxes socials, Facebook i Twitter. Gràcies per la seva atenció i fins demà, que vagi molt bé.